de destituir? ¿Quin passa els comptes? D'on venen els diners? Com els recollim? Totes aquestes preguntes em semblen fonamentals. Qui entra, qui surt, qui pot entrar, qui no, com en repartim la feina, qui renta els plats, qui dona ordres, qui obeeix, com prenem les decisions, tot això, no? Però que hi pot haver una comunitat sense basar-se en l'exclusió de l'altre, a mi em sembla que és precisament el que vol dir la política. Jo entenc que la política avui en dia, i amb això segueixo un filòsof francès que es diu Alain Badiou, que és també un filòsof marxista, però em diu que no podem pensar la política d'esquerres avui, jo crec, no podem pensar el feminisme avui sense reivindicar els universals. Sense reivindicar que això no va d'individualisme i prou, que aquí hi ha unes coses comunes a tota la humanitat. I si no tenim això, com vols tu articular la justícia? Abans tu deies, la justícia de què? Què és la justícia? Si no reconeixem que hi ha unes necessitats que ens són comunes i que entre elles hi ha la de l'autodeterminació i moltes altres, la de menjar, per exemple, i la de beure, i la de tenir una llar i la d'estar protegits de la violència, aleshores, què vol dir la justícia? Desapareix completament aquesta noció. Doncs Badiou, que defensa això, diu que avui en dia tenim una sèrie de nocions bàsiques que les hem com desvirtuat, i una seria la noció de política. En lloc de política fem gestió o administració. És important l'administració, és molt important, però no és la política. La política no és administració. Administrar vol dir que per administrar tu no necessites tenir projecte polític, no necessites utopia, no necessites somiar. Al contrari, si ets administrador més vol que no somies gaire i que facis dos números, no? I el balanç, i el que entra i el que surt, resols problemes. Fonamental resoldre problemes, però si suplim la política per la tecnocràcia i pels gestors, hem acabat amb la política, i això és el que va dir Francis Fukuyama als anys 90, després de la caiguda del mur de Berlín, la fi de la història, perquè la història és sempre aquest anhel no individual. Això és la teva història individual, la història col·lectiva, un anhel social de fer un món millor. I això va dir, ja ho hem acabat. Després de la caiguda del mur de Berlín, ha guanyat el capitalisme, hem arribat a la fi de la història. I ho té escrit, això, no? És una tesi que molts coneixereu. Doncs bé, la fi de la història és la fi de la política i, evidentment, no ens ho podem permetre. De què estem a la fi de la història? En un món amb 11.500 milions d'habitants i que... Com 11.500? Ho he dit bé? 11 milions i mig. No, com va això? 11.000? Això respondria molt, jo. El món hi ha... Al món hi ha 11.000, al món hi ha 7.500 milions d'habitants, ara ho dic bé, no? 7.500 milions d'habitants, i hi ha aliment suficient per 11.000 milions d'habitants, o sigui, per 11.000 milions de persones. 7.500 milions, 1.000 dels quals 300 són xinesos, 1.200 són de la Índia, 7.500 milions de persones al món produïm aliment per 11.000 milions de persones. I 26.000 nens moren cada dia de gana. S'ha acabat la història? Estem al final de la història? Ja només hem de fer administració i gestió de recursos? Ja no tenim utopia política? Ja no tenim projectes de món millor? Això no ens ho podem permetre, no? Doncs ell diu, política que degenera o queda, diríem, limitada a gestió o administració, després parla de l'amor i del sexe, el sexe és fonamental, però és el mateix amor que sexe, per tant, un sexe d'una violació, és això el nostre horitzó del que significa tenir atracció per una altra persona. És obvi que amor i sexe també cal diferenciar, no per denigrar el sexe com no s'ha de denigrar l'administració, però per posar les coses al seu lloc. També vaig a fer l'agenda, perdó. Després tenim aquesta altra polaritat d'art. Art i cultura. La cultura què? Que és una cosa dolenta? No, però la cultura és diferent que l'art. Culturalment tu pots tenir, per exemple, una gastronomia que és peculiar. Aquí fan els ous d'aquesta... Ara... Cada cultura pot tenir diferents maneres de fer una truita, però ja entenem que és igual. Que l'art és una altra cosa. Que l'art té una, diríem, capacitat d'impactar-te i una capacitat de pertinença que abans he sortit i no volia deixar, una capacitat de fer-te sentir atret i fer-te sentir que allò va amb tu, que tu vas amb allò i allò va amb tu, això és l'art. L'art et toca el cor, i et toca el cor d'una forma que no té res a veure amb la cultura.
És igual de quina cultura ets, si això ho has vist abans, si no ho has vist, allò veia que toca una música que no l'has sentit mai, és una cultura completament diferent i tu la reconeixes. I per què la reconeixes? Si és d'una altra cultura, perquè és art. I perquè és art vol dir que toca aquesta part universal de la persona. I és fonamental distingir l'art de la cultura i avui en dia aquest seria un tema que no, ara no hi entro, però també i me'n falta una que és la ciència i la tècnica. No? La tècnica també és fonamental, però què vol dir la ciència? Per què és diferent que la tècnica? Perquè la tècnica és una aplicació i la ciència és una, diríem, estímul de recercar la veritat. Ui, la veritat, què és la veritat? Ja veia Pilat a l'Evangeli, li diu a Jesús, el pobre està amb la creu allà i a punt de ser assassinat, i li diu, ui, ell diu, jo vinc a donar testimoni de la veritat, ui, la veritat, és la veritat, i l'hauria de crucificar. No, no, què és la veritat? Tenim noció de veritat? És molt ben fet, ja, per cert, eh? El tema tortilleres. Ah, doncs mira, que hem caigut, eh? Jo pensava que el pobre Joan Coma de Vic i els ous i tot allò de la gent. Bueno, tornem. Vale. La pregunta que hi havia era, quina és l'anàlisi feminista del procés? Jo com que estic emprenyada, també s'ho de reconèixer, que estic emprenyada, llavors jo també me'n vaig a l'urinari, no? Però és cert, escolta la Teresa... L'urinari com el sol. L'urinari com el sol, està bé. Escolta, la Teresa ha recordat, quin és el meu moment de trencament amb tot aquest procés, precisament, no? I crec que quan parlem de l'autodeterminació, no? D'aquest dret i tal, i quan tu deies el 30% de gent que no vol ni parlar d'autodeterminació ni vol parlar de tot això, jo crec que hem de tornar al dia referèndum, no? Crec que és allà on a mi personalment, faig l'anàlisi meu personal, a mi allà em va passar alguna cosa. Perquè crec que el referèndum, com quan parlem de poble, va haver-hi un malentès, no? Per dir-ho així. Llavors, hi ha gent, tenia com aquí apuntat el... Hi ha gent que esperàvem el referèndum, ja sabem que hi ha gent que el referèndum la va deixar fora. Vale. Hi ha gent que jo em situo entre aquestes, que volíem saber amb aquest referèndum què vol la gent. No? Jo, a mi sempre quan vaig fora i em pregunten, però la gent a Catalunya que vol la independència, és que no ho sé, és que si anem a un referèndum, és que sincerament no ho sé. Segons en qui parli sembla que no hi ha ningú i segons en qui parli sembla que sí, que tothom. Llavors per mi era com molt necessari un referèndum perquè tinguéssim una mica més de mapa de realment què volem, perquè per mi catalans són els que estem aquí, i no aquí, sinó aquí, ja m'enteneu, no? Llavors, una votació que fos més ampla, amb un cens ampli, i veure el resultat, i llavors veure què fem amb aquest resultat. Però em fa l'efecte que per unes altres persones, el referèndum, el fet de que es fes, més enllà dels resultats, era com el pas vinculant per la independència. I allà és quan es va precipitar tot. No? Com amb aquell resultat, amb aquella violència que va haver aquell dia, amb urnes que van desaparèixer, amb mogollon de penya que no van a votar pels motius que fossin, de sobte, bum, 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 anar tot molt ràpid, i es va fer aquella mena de declaració d'independència, que al final tampoc no va ser, si és que és tot com un follon que no s'acaba mai. Però a mi aquella declaració, vaig pensar, hòstia, això no és feminista, això no és feminista. I no és feminista perquè nosaltres hem après a les assemblees i hem après a tots aquests màsters i doctorats de gènere que totes acumulem a les estanteries, que quan hi ha un grup de persones, en concret dones, que no parlen a la classe, no és perquè no tinguin res a dir, és que alguna cosa està passant allà. No? Llavors fem tot un procés per veure com fem que sigui un espai amable perquè tothom es senti que pot parlar. I això no ho hem fet amb el referèndum. Llavors no ho hem fet perquè no ens dona la gana, ok, pues és legítim, suposo. Però anomenar-ho feminista a mi em fa mal. I em preocupa perquè quan hem anomenat això feminista ja podem anomenar moltes altres coses que funcionen igual, podem dir que són feministes i clar, no em semblarà bé anomenar aquestes altres coses com a feministes. Jo crec que el meu trencament està allà. Jo crec que és aquell dia que hem de recuperar, des del meu punt de vista, per poder tornar a parlar de com construir tot això, què va passar aquell dia i com va ser el procés, no? On ens vam perdre en el procés següent. I crec que també els temps capitalistes i la pressa aquesta de ara és el moment històric i l'èpica del llenguatge del moment històric, no ens el perdem, bum, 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 perquè després ja no hi haurà base social. Clar, si això és autodeterminació dels pobles i després no hi ha base social, ja em direu de què estem fent. O sigui, els palestins del 48, us penseu que no hi ha base social a Palestina?
com és que perdem aquí la base social? Que ens avorrim i ens anem a fer una altra cosa? Doncs això és un problema, si estem parlant d'algú tan important com l'autodeterminació, no?